Aquesta és l'entrada. Passa, si us plau. És maco. Eh? Com has vist a Idealista, el saló és molt ampli i lluminós. El pis és tot exterior i molt silenciós. La cuina està recentment reformada. Els dormitoris són a la planta de baix. Totes les finestres porten aïllament tèrmic. Està molt ben comuni... Vols prendre alguna cosa? Un cafè? Aigua? Una cervesa? Idealista, baixa't la nostra app i et sentiràs ja a casa.